Majoritàriament, les persones joves migrades soles arriben amb l'objectiu principal de poder treballar i millorar així la seva qualitat de vida i la dels seus familiars. Una vegada estan aquí, el procés documental per a legalitzar la seva situació és molt complex. Aconseguir el permís de residència i el permís de treball, entre altres, és tot un repte per a ells i elles, ja que se'ls demana uns requisits molt concrets, com ara aconseguir un contracte de feina de mínim un any. Llavors, en el cas que arribin ser menors d'edat, és l'Estat qui adopta la seva tutela i estan protegits i protegides per les diferents lleis de protecció a la infància i a l'adolescència. D'aquesta manera resideixen en centres o participen en projectes adequats a les seves necessitats, com ara Pil Lleida. Si arriben sent majors d'edat, la situació i el procés documental és molt més complex. Les perspectives de les joves migrades sense xarxa familiar són molt diferents a la realitat en la que es troben una vegada arriben aquí. A les persones joves migrades soles no les caracteritza la delinqüència. Persones joves migrades soles no les caracteritza el consum de tòxics. Les persones joves migrades soles són emprenedores, valentes i lluitadores. Les persones joves migrades soles estan en risc d'exclusió social. Les persones joves migrades soles són víctimes de racisme i xenofòbia. Les persones joves migrades soles són com tu i com jo. Què faries tu si trobessis en la seva situació?